és el responsable de la incorporació de les noves tecnologies a la docència de la Universitat Pompeu Fabra. Dins d'aquestes estan els MOOCs i per fer aquests MOOCs ell coordina un equip multidisciplinar on hi ha persones expertes en audiovisuals, en pedagogia, informàtics i altres persones que són les que fan aquest disseny, producció i implementació de MOOCs i de material docent multimèdia. Vull dir que ens pot explicar una mica, jo crec, els materials que teniu, què és un MOOC, per què serveix, podem fer MOOCs. Tot això, la complexitat una mica del que significa això. Perfecte. Doncs bé, moltes gràcies en primer lloc per convidar-nos, per tenir aquesta oportunitat d'explicar-vos, de traslladar-vos la nostra experiència en el terreny dels MOOCs, i no només dels MOOCs, sinó d'altres materials que nosaltres estem generant més enllà de les classes, diguem-ne, més ortodoxes, més tradicionals, en el format més habitual al que estàvem acostumats. El que us presentarem és una mica l'estratègia que ha seguit la universitat. És veritat que és una estratègia recent en el sentit que portem només 2 anys de recorregut i en l'àmbit de l'educació a distància 2 anys realment és molt poc, sabent que hi ha altres experiències molt més duraderes en aquest sentit, però també és cert que en aquests 2 anys hem viscut experiències molt intenses que ens han dotat d'un aprenentatge que considerem que és fàcilment traslladable a altres àmbits i fàcilment aplicable i extrapolable a altres sectors. La idea d'aquesta sessió era explicar-vos, com us deia, en què ha consistit l'estratègia de la universitat, ensenyar-vos algunes peces que nosaltres hem treballat. De fet, seran en principi 3 peces breus, 3 peces que corresponen al que en diem els teasers de 3 MOOCs. Els teasers són el que es coneix habitualment pels trailers, la peça més atractiva o la peça més catchy, com es diu ara, per captar l'atenció dels MOOCs. No hem d'oblidar justament que els MOOCs tenen aquest component precisament d'atraure nous estudiants, nous públics, intentar dotar una miqueta a l'òrgan que els construeix, en el nostre cas la universitat, d'un altre tipus de perfil, d'estudiants, de recercadors, etc. I per tant aquests teasers són generalment una mica diferent respecte al que es treballa internament en un MOOC, respecte als propis continguts. Però també és cert que sí que donen una idea de quin és l'estil, de quin tipus d'activitats es faran a dins, perquè justament és gairebé, un teaser és gairebé com un pla d'estudis, un pla docent. Quins són els interessos de l'UPF a l'hora de realitzar aquests cursos MOOCs? Com vam arribar als MOOCs? Per què l'UPF va decidir fer MOOCs? Tenim diversos aquí mateix consignats. El primer d'ells era introduir-se a l'àmbit de les noves tendències educatives. La idea era precisament guanyar un terreny que fins ara d'alguna manera havíem desestimat com a universitat. La Pompeu Fabra és una universitat, com sabeu, molt enfocada a l'educació presencial i teníem poques experiències en educació en línia. Teníem alguna experiència de postgrau, si és cert, però era molt menor i una mica anecdòtica dintre del conjunt d'estudis que oferim a la Pompeu Fabra. Confluïa amb altres models pedagògics. La nostra idea era sobretot intentar trencar el model pedagògic tradicional, ser una mica disruptius en aquest aspecte, especialment entenent que els estudiants havien canviat, que els estudiants no assistien a les classes amb el mateix interès, sobretot amb la mateixa actitud i amb la mateixa capacitat de participació. De fet, molts estudiants veiem que s'estaven quedant fora amb algunes pràctiques habituals que nosaltres estàvem duent a terme a les nostres classes reglades. Propiciar dinàmiques d'aprenentatge mixta, el que es coneix per blended learning. Aquestes pràctiques que combinen les experiències a fora de l'aula amb experiències a dintre de l'aula, i acompanyat a aquest concepte a la idea de flip the classroom, no? Aquest concepte de canviar les dinàmiques, els funcionaments habituals, fer que els estudiants no facin els deures a fora de l'aula, sinó que els facin a dintre de l'aula, i que els mateixos alumnes busquin la informació que composa els continguts d'aquella assignatura a casa, a la biblioteca, en grup, etc. Enteníem que la dinàmica havia canviat, que la informació o l'accés a la informació era molt més senzill ara, i que per tant el professor havia de ser més un mentor, un tutor que guiés
a l'estudiant a través d'aquests continguts, que li digués on buscar-los, on fer-los fiables, o on confiar més aviat en aquests continguts, i a partir d'aquí anar a l'aula amb el coneixement adquirit per posar-lo en pràctica i per establir dinàmiques de treball en grup, reproduccions de determinades situacions, etc. Volíem diversificar també els estudiants. Us ho comentava quan parlava dels teasers, deia, nosaltres estem acostumats a un perfil d'estudiant força homogeni, malgrat la diferència entre ells. En realitat és un perfil d'estudiant doncs, nacional, d'uns 18 anys en el moment d'accés, amb un bagatge molt, molt similar, la majoria venen del batxillerat, aquesta és la via d'accés primordial, i el que volíem també és donar cabuda a altres estudiants que justament el que propicien en aquest tipus de context és una barreja creativa, una barreja de coneixement, una barreja d'expertesa, que en general resulta molt rica per als propis estudiants i per la pròpia comunitat universitària. Formar el personal. Aquesta és una de les característiques també que ens semblaven diferencials respecte a altres estratègies d'implantació de MOOCs a les universitats. Per nosaltres, no només, els MOOCs no només havien de servir pels alumnes, sinó per aquella gent que estava ja dintre de la universitat treballant. Els mateixos professors, en alguns casos, sobretot per propiciar dinàmiques de transversalitat, el propi personal administratiu, i en alguns casos, després ho explicaré una mica millor, incloure aquest servei administratiu en els processos de realització de MOOCs. He dit en alguns casos, però veureu, i aquest és el següent punt, que és aquest realitzar un pla integrador i transversal per als treballadors, és el que té a veure amb el projecte que us explicaré. És a dir, jo crec que hi ha dues maneres de fer MOOCs o hi ha dues maneres de fer materials online. Una és deixar al professor tota l'autonomia i donar-li més o menys les eines per fer-ho, un curs de formació bàsica perquè ell mateix desenvolupi les seves habilitats i les seves competències a l'hora de realitzar els cursos, i l'altra és disposar d'un equip que ajudi a fer aquests MOOCs en tot moment, des del procés de creació fins al procés de diguem-ne, edició dels vídeos i incorporació d'aquests vídeos a les plataformes, etc. El que va idear la Pompeu, després ho veurem, va ser un programa perquè diferents serveis a dintre de la universitat s'ocupessin de diferents parcel·les que afectaven els MOOCs. Des de, com deia, la concepció dels MOOCs, la ideació, tot el procés de preproducció que en diem, fins a la incorporació, i sobretot jo crec també l'ajut a l'estudiant, no? Una vegada el curs està en marxa. D'aquesta manera també revaloritzàvem els nostres professionals, enteníem que els seus perfils havien canviat i que es podien reorientar cap a un altre tipus de docència. Aquests professionals estaven donant un servei generalment docent i de recerca en un àmbit molt concret. La idea era ampliar-ho i fer que ells mateixos disposessin d'eines per enriquir-se, per formar-se, per empoderar-se a aquest nivell i adquirir capacitats de cara al suport docent i de nou de recerca, sobretot en línia, sobretot a través de MOOCs, etc. Visibilitzar la docència, un dels aspectes dels MOOCs és que et permet sobretot entrar a altres finestres, facilita que estudiants d'altres àmbits, d'altres països, d'altres llocs et vegin, internacionalitzar, com deia la universitat, i és clar que sí, desenvolupar una estratègia de promoció per la universitat i pels professors. Jo crec que aquesta és una de les idees primordials de qualsevol universitat quan es posa a fer MOOCs o de qualsevol institució. Us explicaré més endavant que nosaltres estem treballant MOOCs amb empreses, amb institucions diverses, i moltes d'elles venen a nosaltres, bé, bàsicament perquè nosaltres som formadors o perquè estem treballant justament en línies educatives, però al mateix temps perquè això dona visibilitat a les fundacions, institucions, empreses, etc. És una manera, si volem dir així, de màrqueting indirecte, però que funciona molt bé i al mateix temps doncs, té aquesta capacitat de formar, té aquest plus afegit sobre aquesta idea del màrqueting. Quines són les característiques del nou model didàctic que volíem traslladar? Bé, participació i protagonisme a l'estudiant, és a dir, fer que l'estudiant sigui molt més actiu, que l'estudiant prengui una mica les regnes del nostre exercici didàctic i que a partir d'aquí proposi
doncs, determinats continguts, que els aporti, que pugui ser una mica més actiu i sobretot que no sigui un agent que només rep aquests continguts i es dedica a reproduir-los a l'examen, sinó que sigui ell el que contribueix a fer-los. Establir una didàctica de compartició i de col·laboració. Fer que els estudiants treballin generalment en grup perquè s'ho trobaran després en el sector i que al mateix temps puguin compartir allò que han treballat sense problemes de, diguem-ne, d'autoria, d'individualitat, etc. Gestionar una miqueta aquests aspectes de, com deia, d'autonomia i individualitat de l'alumne i entendre que allò que estan confeccionant és grupal, els pertany a tots i que per tant fan créixer un projecte en conjunt perquè també donarà un servei conjunt a la indústria, etc. Una inversió dels rols pedagògics i pedagògics cognitius, és a dir, us havia parlat una mica del professor com el que dona la matèria i l'estudiant com el que reprodueix. En aquest cas, el professor és un tutor, és un mentor que va seguint a l'alumne, li planteja dubtes, li planteja preguntes. És una mena de coach, el guia, però no li resol res. Ni tan sols li facilita els continguts tal qual, sinó que li diu com accedir a aquests continguts i, per tant, és l'estudiant, com us deia abans, el que va aconseguir aquests continguts, el que va buscar-los, el que una mica es configura el conjunt de l'aprenentatge que està fent. Maleabilitat a les... no sé per què m'ha quedat en castellà, probablement he aprofitat alguns termes i algun igual no... m'ha quedat sense traduir. Maleabilitat a les eines d'aprenentatge i multiplicació dels recursos també educatius. La idea és que no només treballen amb una sola eina, sinó que en poden fer servir diverses. La idea és que no només van a classe establint un únic format, que és aquest, com us deia, més de classe magistral, sinó que disposen de materials de la biblioteca, vídeos, petites aplicacions a mode de videojoc, etc. I dislocació dels recursos clàssics de... Estic pensant, perdoneu, perquè... No sé per què m'ha quedat tot això en castellà. I tenia com dues presentacions i ara em fa patir que no estiguem veient la que agafa aspectes de l'altra. En tot cas, bueno, vaig avançant. Dislocació dels recursos clàssics i sobretot creuar una narrativa pedagògica, és a dir, treballar amb conceptes de storytelling, portar la idea de la narració, la idea dels continguts explicats a través de relats, explicats a través d'històries, i convertir-los en continguts més atractius, sobretot per afavorir la retentiva, per afavorir l'aprenentatge i per afavorir altres mecanismes, sobretot que tenen a veure amb la didàctica, amb la pedagogia i amb la psicologia d'aquest aprenentatge, la psicologia educativa. I finalment, un desplaçament dels temps didàctics, és a dir, no cal que tot passi a l'aula, no cal que l'aprenentatge sigui simultani per tots els estudiants, no cal que tots arribin al mateix objectiu al mateix moment, perquè cada estudiant és diferent. D'alguna manera, aquí hi ha una paradoxa, i és que els MOOCs, en general, doncs, van adreçats a un públic molt ampli, però, en realitat, és cert que moltes dinàmiques de MOOC el que afavoreixen és que l'aprenentatge pugui ser molt més especialitzat i molt més individualitzat sobre cada estudiant, perquè ell mateix escull les eines, perquè el professor respon a mails particulars, moltes vegades l'alumne s'atreveix més a preguntar a través de mail que no pas a l'aula, etc. Si us sembla, veiem el primer dels teasers que us volia ensenyar. És un teaser d'un curs aparentment molt lúdic, però jo crec que té uns continguts que en el fons són molt transversals. És un curs que sorgeix del departament on jo faig classe, però al mateix temps hi ha un professor dels dos que fan el curs que pertany a un altre departament, que és el d'Humanitats, jo estic al de Comunicació, i com veieu aquí és un curs que parla de la tercera edat daurada de la televisió. A partir d'aquest concepte, a partir de les noves sèries de televisió, els dos professors que fan el curs parlen de conceptes, com us deia, transversals, aspectes que tenen a veure amb la filosofia, aspectes que tenen a veure doncs,
amb l'hermenèutica literària, amb la ciència, etc. Veiem el teaser, veiem la presentació i jo crec que us n'adonareu que el funcionament és ben diferent respecte al d'un curs ortodox, un curs més clàssic, sobretot perquè inclou aquestes píndoles, com us deia, més narratives o intenta reproduir alguns aspectes d'aquest storytelling. És cert que és un curs que afavoreix més aquesta introducció d'elements narratius, però veureu que també ho han fet amb d'altres. Tenim so? Potser que no, eh? A veure, el so... Surt d'aquí, directament, d'aquí, se nota. Està tancat, eh? Però... Sí, però l'he tancat jo ara, eh? Però no... Escena 3C, toma 2. ¡Acción! El MOOC, la tercera edad de oro de la televisión, se organiza a partir de temas y de series, o sea que su espíritu es transversal. Más allá de analizar cada serie en particular, nos interesan las relaciones entre la televisión y otros discursos y medios, por ejemplo, televisión y literatura, televisión y cómic, televisión y videojuegos o televisión y transmedia. Alguno se preguntará por qué decidimos hacer este MOOC sobre las nuevas series de televisión. Bueno, en realidad somos todos apasionados de las nuevas series de televisión y compartimos esta pasión con muchos amigos y colegas. El MOOC, en cierta forma, es casi una excusa para poder juntarnos todos y debatir y aprender juntos sobre estas nuevas estéticas, nuevas formas de hacer televisión. Vamos a hablar de alguna de las series más importantes de la televisión norteamericana de los últimos 15 años, desde Los Soprano hasta The Newsroom. Pero, obviamente, era imposible hablar de todas. De modo que hemos escogido algunas vinculadas con cuestiones o temas particularmente interesantes. Por ejemplo, la vida urbana la trataremos a través de Mad Men, la vida de frontera a través de Breaking Bad y el cuerpo y la muerte a través de Dexter o Six Feet Under. Para este MOOC hemos reunido a 20 expertos, críticos e investigadores en ficción televisiva norteamericana, desde Xavier Pérez hasta Alberto Naum García, pasando por Concepción Casajosa o Jordi Bayó, entre muchos otros. De hecho, no solo contamos con expertos españoles, sino también de América Latina y de la cultura anglosajona. Tal es el caso de Paul Levinson, el discípulo de Marshall McLuhan. Hola, yo soy Carlos Escolari. Yo soy Jorge Carrión. Yo soy profesor en el Departamento de Comunicación de la Universidad Pompeu Fabra. Mi tema de investigación son las narrativas transmedia y la evolución de los medios. En el año 2011, con un grupo de amigos, publicamos un libro, L'Ostología, y en el 2013 publiqué Narrativas Transmedia. Paro aquí, disculpeu que ho talli, és una estratègia narrativa també, perquè si seguiu veient el proper episodi, ens adonem que anem justets de temps i gairebé val més la pena aprofundir amb el que portàvem i en tot cas continuem veient al final si s'obre algun minut o els dos minuts que resten. O en veiem una altra, que era la idea. Bé, us deia, quina va ser l'estratègia de la universitat? Va ser crear un equip multidisciplinar, revaloritzar una mica els seus professionals. Es va crear un projecte que es diu Projecte Veu, un projecte que té aquest nom precisament responent a unes sigles. Veu vol dir vídeos d'ensenyament
universitaris, i la idea era crear diferents materials, no només MOOCs, aquí en veiem alguns d'ells, materials a través de la gravació de classes, gravacions de seminaris, materials interactius, videojocs, pàgines web, aplicacions mòbils, i finalment alguns formats que tenen a veure més amb formats audiovisuals tradicionals, com programes, entrevistes, taules rodones, aprofitant els espais tècnics de la Facultat de Comunicació Audiovisual. La idea era donar sortida a aquesta necessitat dels professors, però sobretot fer-ho a través, com us deia, d'aquest equip transversal. Un equip que està format per docents de l'àmbit audiovisual i tecnològic, un equip també integrat pel servei d'informàtica, sobretot cobrint aspectes que tenen a veure amb l'audiovisual, amb la realització audiovisual, per tant, els tècnics audiovisuals que habitualment donaven suport als estudiants en aspectes com televisió, ràdio, premsa, etc., pels estudis de comunicació, publicitat i periodisme, han passat a donar també suport a la realització dels MOOCs i a tenir un paper actiu i creatiu a l'hora de realitzar-los. Aspectes informàtics i aspectes de disseny i infografia. Heu vist que hi ha alguns aspectes introduïts d'infografia, etc. Després, alguns dels problemes que ens hem trobat és que, òbviament, estem tan acostumats al llenguatge audiovisual que quan veiem un professor fer una classe sempre ens grinyolen coses. Hi ha professors que tenen o més gràcia davant la càmera, hi ha que en tenen menys, hi ha continguts que són més susceptibles de jugar amb aquesta narrativa, el que heu vist doncs, entra dintre de l'àmbit de l'autoparòdia, altres no poden fer-ho, etc. Però en principi nosaltres intentem donar forma a cada curs d'acord a la naturalesa de cada professor, dels continguts i de la disciplina que està ensenyant. El servei de la biblioteca. La biblioteca, de fet, s'ha reinventat una mica per donar cabuda a això, per aconseguir materials, per orientar els professors, per abastir-los amb continguts, etc. Hi ha una persona de la biblioteca, per exemple, que és experta en propietat intel·lectual, ja ho era per la universitat, i ara s'ha dedicat exclusivament a l'àmbit dels materials docents multimèdia, els MOOCs, etc. Són aspectes que realment revesteixen molta dificultat a l'hora de tractar-los, i hi ha molt buit legal aquí, per la qual cosa es necessita un professional una mica bregat a l'hora d'ajudar-nos a gestionar-ho. Hi ha el Centre per la Qualitat i la Innovació Docent, i aquí tenim a la Vanessa i l'Ingrid, que estan treballant i col·laborant intensament en aquest projecte. Un centre que la universitat ja es dedicava a l'orientació per treballar aspectes d'innovació i de qualitat dintre de la docència, i que ara justament ho aplica dintre dels MOOCs. I després la Facultat de Traducció i Interpretació pel tema dels subtítols, la traducció d'altres idiomes, etc. Nosaltres ho hem gestionat sempre a través de dues convocatòries, una convocatòria que en diem veu, a través de la qual els professors demanen ajuts per fer aquest tipus de materials, però és una convocatòria sense dotació econòmica, per tant intentem donar resposta a la mesura que podem a través d'aquests recursos humans i tècnics que la universitat ha posat a l'abast, i l'altra és una convocatòria de l'AGAUR. L'AGAUR fa dos anys que treu una convocatòria per fer MOOCs, no sabem si aquest any la traurà, però en principi sí que ens ha facilitat molt la feina, perquè la dotació habitual era d'uns 8.000 euros, i amb 8.000 euros, més els recursos que nosaltres posàvem, doncs podíem fer alguns materials interessants. Com us deia, quines són les estratègies que hem introduït? Són estratègies estratègies narratives, de storytelling, estratègies de gamificació, és a dir, intentar convertir els continguts en una espècie de joc on els estudiants assumeixen un rol i desenvolupen aquest rol al llarg de tot el curs, com si reproduïssin o bé una situació real o bé simulant situacions de la indústria, del mercat, etc. Això també propicia l'engagement, el compromís de l'estudiant amb la matèria, i una mica en relació a la pregunta que feia la Vanessa, no? Que li feia en Jordi, no hi ha molta gent que abandona, doncs amb aquestes estratègies intentem que l'estudiant estigui més compromès i que no hi hagi tant d'abandonament. Òbviament és difícil quan planteges aquest tipus d'activitats que no hi hagi abandonament, sobretot si els cursos, especialment els MOOCs, no et demanen una nota o un examen al final. La possibilitat aquesta que us deia de treballar el flip the classroom,
aplicar tècniques de blended learning i finalment treballar molt la part de social learning, és a dir, que els estudiants, com us deia, a través de la seva participació en grup, a través de xarxes socials, a través dels fòrums, dels MOOCs, etc., puguin compartir experiències, aportar continguts, etc., però al mateix temps treballar aquest concepte que en diem de ciència ciutadana. De fet, ciència ciutadana és un concepte que existeix des de fa uns anys en l'àmbit de la recerca, aquesta idea de la contribució a partir de persones que aparentment no són expertes, però que des de la dilatància o des de l'amateurisme han treballat un tema en concret i fan aportacions que moltes vegades, un cop supervisades, tenen un interès o contribueixen a desenvolupar altres línies de recerca, de docència, etc. Per tant, veieu aquí una connexió forta que hem intentat establir entre docència i recerca, que és un dels principals interessos del professorat. No sé com anem de temps, fatal, no? Ja hauríem d'acabar. No sé, jo crec que, malgrat que em queden un parell de diapositives, jo crec que ho hem dit pràcticament tot. Potser us proposava de veure un altre teaser una mica diferent, que és un teaser sobre... sobre un curs que parla de les institucions europees i tant se val. Qualsevol de les dues era il·lustratiu, us anava a ensenyar primer el de les institucions europees, però... és aquí. Sortir un altre, però... Vale, sí, fem aquest, el de institucions europees, que a més ara té especial interès en tot el que estem dient. És un curs per la plataforma FutureLearn. FutureLearn és la plataforma anglesa, és una plataforma creada per la Open University, per tant una universitat amb molta trajectòria en educació a distància. La Pompeu va ser, de moment és l'única universitat espanyola que hi ha a FutureLearn, però nosaltres hem treballat també amb altres plataformes, seguim treballant amb altres plataformes com Coursera, com MediaDX, com P2PU, UCATX, etc. Aquest curs encara no està en marxa, però sí que té pràcticament tots els continguts fets i s'anunciarà d'aquí a ben poc. En tot cas, us ensenyo el teaser també perquè veieu un altre plantejament i com cada professor s'adapta als seus continguts, a la seva naturalesa, etc. Have you ever asked yourself why the European Union? Why does the European Union exist? Where does it come from? Why a European but not an American or Asian Union? You have asked yourself why the Europeans cooperate the strange way they do, but found no adequate answer. This is a massive online open course designed just for you and for all those having difficulties when dealing with the European Union. I have now been president for 5.5 years, and I've learned a thing or two about the European Union, the European Commission, the European Council. Sometimes I get them mixed up, but the basic... I do recognize the difficulties Mr. Obama and Mr. Cameron encounter. The institutions, policies, purposes and policy limitations of the European Union have no parallel, can only be explained and properly understood from a historical perspective. This is what this course aims to do for you. During 6 weeks, we will analyze where the European Union comes from and what the European Union does. We will argue that European integration is contingent to specific historical circumstances. That European integration has served the purpose of enhancing some common or shared values. That integration has been a safe way to regulate globalization from Europe, according to European perceived interests. And finally, that the history of Germany and the history of big integration run in parallel as the two sides of the same coin. In fact,
In order to analyze the role to be played by Germany in any European future, you need to properly understand how could Germany go from here to here in just 70 years. This is Fernando Guidal, German professor of history at Pompeu Fabra University in Barcelona. I hope to lead you in this fascinating trip. I'm sure you will enjoy the ride. Thank you for your attention, and cheers. Veieu que és un altre model. Res, volia acabar simplement dient que, com us havia comentat abans, estem treballant amb altres... amb altres conceptes de MOOC, amb altres partners, fins i tot empreses, fundacions, institucions, i que els MOOCs no s'enyeixen actualment només a un tema concret, a una disciplina concreta, sinó que moltes vegades són més transversals, a vegades fem MOOCs pensant en un grau, o sigui, un MOOC que pugui cobrir continguts des de primer fins a quart, integrant-los i sintetitzant el que seria un grau, per exemple. No sé si ara podem... Gràcies, Manel. Teniu alguns...